Doncs no et sabria dir des de quan sóc soci, però fa molts i molts anys. Jo calculo que devia ser quan em vaig graduar d'enginyeria industrial amb tècniques energètiques, l'any 75. O sigui que això voldria dir que fa com 35 anys o 37. Soc sòcia des del 2020 i el per què? Perquè m'interessa molt el seu compromís amb la sostenibilitat i el medi ambient. Perquè va ser un moment en la meva vida, fa uns 20 anys, que va haver un projecte professional molt important que em va fer replantejar moltes coses, entre elles anar a casa d'enginyers. Doncs per mi, principalment, seria el fet de sentir-me sempre en comunicació amb un flux d'informació respecte a l'entitat. O sigui, jo em sento recolzada, em sento que sempre totes les coses que es fan, ja sigui invertir en renovables, noves tecnologies, etc., estic allà i me n'assabento de seguida, cosa que en altres entitats sento que estàs com més sol. Per mi els valors principals i que més importants trobo estan relacionats amb el medi ambient, amb la sostenibilitat i amb la inversió responsable i ètica. Els valors bàsics, a part del propi corporativisme per la cooperativa, hi ha la responsabilitat social i mediambiental, hi ha el tema de la fundació, que també m'agrada molt, i sobretot la reinversió dels beneficis, no només amb els socis, sinó amb la pròpia societat.